L'Ajuntament de València va anunciar els darrers mesos la posada en marxa de tots els recursos per a l'operació FRED 2022-2023 que, tal com va explicar la regidora de Serveis Socials, Isabel Lozano, es pretén seguir oferint xifres rècords de places i recursos públics. El consistori invertix més de 2 milions d'euros cada any en posar a disposició de les persones que ho necessiten totes les mesures per donar suport a les persones sense sostre durant l'època de fred. La regidora Isabel Lozano ha fet balanç de l'operació després de mes i mig de la seva posada en marxa, coincidint amb estos dies en els quals està registrant-se un temporal de vent i baixada de temperatures, a més de l'actuació d'integració cap a les persones que ho necessiten. El recurs municipal que posem a disposició de manera extraordinària per a estos mesos d'hivern està tenint una ocupació molt alta. Han passat unes 90 persones per este recurs i s'està fent a aquestes persones una intervenció social, que és una de les qüestions més importants. Aprofitant que les tenim allotjades, fem una intervenció social per oferir recursos, prestacions, etc. També cal destacar la boníssima feina que s'està fent amb les persones que continuen en situació de carrer, que no venen als recursos, però que se les està tenent a peu de carrer, oferint mantes, fent un seguiment de la seva situació. I també cal destacar que s'ha creat un nou recurs a la ciutat per part de l'entitat Sant Joan de Déu, amb 12 places d'allotjament en el barri de Nou Moles, i que també està augmentant i està complementant l'oferta d'espais d'allotjament a la nostra ciutat per atendre a les persones sense llar en aquests mesos de major fred. Este dispositiu es va activar, com és habitual, cada any, el passat 1 de desembre, i estarà operatiu fins el proper 1 de març, en funció de les necessitats tant per l'alerta climatològica com per altres circumstàncies d'emergència social.